he vist Nausicaa i que faré un segon vídeo. Aquest és aquest segon vídeo. L'havia gravat i deia, oh, que bé, només em queda editar-lo. Doncs no, perquè es va guardar malament i no estic novetat i és una merda. Però me'n recordo dels punts i de la pel·li mateixa, o sigui que puc continuar. Nausicaa, com a pel·li, no em va semblar increïble ni molt menys, però està molt bé. O sigui, per ser d'Estudio Ghibli és normaleta. Què passa? Que se li permet, se li justifica, perquè és la massa mare. Perquè en aquesta pel·li hi ha elements d'Estudio Ghibli molt interessants, per exemple, el respecte a la natura i a la gent gran, d'entrada. I sembla estrany, però hi ha dilemes de la humanitat. Encara que és una pel·lícula parlant de les persones i el planeta, o sigui que som uns idiotes, val? Això és així. La història com a tal està bé, hi ha una profecia, hi ha una vall del vent on viu gent maquíssima, gent super decent, gent que els llevaria sal i te la donarien, i gent que té coses per picar quan vas cap a casa seva, o sigui, increïble. Són supermajos tots. Però això no se centra només en la vall del vent, se centra en la Nausicaa, la protagonista, que té una connexió amb un bosc. I us preguntareu, i aquest bosc què és? Doncs és un bosc tòxic i superperillós pels humans. I hi ha insectes gegants que estan connectats amb un ecosistema molt gran i connectat. Aquest món és bastant interessant, o sigui, hi ha poca fantasia, però la ciència-ficció que ens afegeixen, doncs, escolti, està molt bé. És un ecosistema superconnectat i mola un ou, i potser us recorda Hollow Knight, cosa que és molt positiva. Què passa? La història és literalment, no, hi ha una escollida, no sé què, som uns països, ens barallem i... està bé. Però a part que no són personatges tan carismàtics com la resta de l'Estudio Ghibli, doncs es fa... Bueno, no es fa feixuga mai, però és un... M'interessa més el món que no pas la història. I, no t'ho penses, és una victòria, vull dir, fa un món molt interessant. Però clar, la història m'agraden tres coses, m'agraden els tres iaios que acompanyen a la Nausicaa, el furry que porta per mascota, que hi ha un moment, no sé, que no entenc res, que en plan, està bé explosions i alguna cosa, perquè van uns avions, que són mitja la delta, mitja avió, i es puja el furri aquest, en plan, hi ha turbulències, no sé què, i la Nausicaa li diu que es guarda i se'l guarda als pits. I jo no entenc res. Dóna cringe, més que res. Pensava que era difícil venir d'una pel·li d'Estudio Ghibli, però és possible. I més enllà d'això, hi ha una espècie de coses, són com els titans de Attack on Titan, que es van encarregar del bosc, que el bosc, per cert, en realitat està com filtrant, és increïble, o sigui, us ho puc explicar, però és que ho heu de veure i ja us enterareu, o sigui, està... Realment és una pel·li que s'ha de veure. Simplement un cop o dos, però s'ha de veure, té coses molt bones i coses molt apreciables, per exemple, hi ha una senyora gran també que que és com la figura clerical de la Vall del Vent i és superrespectada. I és una senyora gran. I la Nausicaa, anem a recordar això, és una protagonista femenina que literalment salva el cul a tothom. Vull dir, no està gens malament, I un personatge, doncs, més o menys... Bueno, no, aquí cap personatge tampoc és que brilli molt. Està bé normal. Fins i tot diré que una mica pitjors que els de Gurren Lagann o...
que els de Gurren Lagann o d'Evangelion, bastant més per baix, però que així funciona la història, tot funciona estàndard, però com és la primera pel·li i va aconseguir que existissin la resta, trobo que és bastant meritori el que van aconseguir. Veieu-la, és una estona, és hora i pico, crec, visualment passada, m'està interessant la música, està bé també la música, no la destacaria tampoc tant, però pel que va, no sé, pel que va aconseguir aquesta pel·lícula, la veritat és que estic bastant orgullós d'Estudio Ghibli, que poguessin seguir a partir d'aquí i, bueno, i sobretot anar cap a millor, que molt fàcil hagués sigut estar fent el mateix, però clar, estem parlant d'un estudi que que innova constantment, encara que a vegades faci trullos en 3D que no s'ha vist ni sa mare perquè són horribles. Sé que molesta la veritat, però algú l'ha de dir.